Una vegada més, el calendari marca la festivitat de Sant Antoni, conegut a la tradició catòlica com el patró dels animals. Un dia en el que el protagonisme passa de les persones als animals, ja que centenars de veïns assisteixen a les respectives parròquies a la benedicció de les mascotes. A les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla existeix una gran costum de tindre animals de companyia, fet que provoca que Sant Antoni traga al carrer a una gran quantitat i varietat d'animals. A Alcoi, l'església de Sant Maure Sant Francesc es transforma en l'epicentre d'aquesta tradició centenària i a ella acudeixen centenars de veïns amb els seus animals. Gossos, gats, cacatues, pardals i inclús cavalls s'han donat cita al voltant de la glorieta per a rebre la benedicció junt als seus propietaris. Tot i a pesar de que la jornada no ha sigut excessivament agradable en quant a les temperatures es refereix. Molt bonic que porten els animalets perquè Sant Antoni es cuide i ens beneixi a tots. No només els animalets, també a nosaltres. I és una tradició en Alcoi, el de la romeria demà a Sant Antoni. Alcoi, que està rodejat de serres i de muntanyes, no molt altes, però té molta tendència a anar, a eixir al camp. I hi ha uns encontres tradicionals que alguns s'han perdut. És la seva festivitat, doncs així la gent ve i realment les panyoletes són per als gossos, el mercadillo és a benefici de la protectora i és per això, tota la gent que, com bé has dit tu, estima els seus animals i és un homenatge a ells. S'abandonen molts, se n'adopten molt poquets, ara que acaben de vindre reixos, més que un llamament a que la gent adopte, és un llamament perquè la gent no abandone i se cachorro que ha sigut un regal i que es farà gran o el que siga. És més conscienciar a la gent de si adquirix un animal que siga responsable. Òbviament, sempre fem un llamament a l'adopció front a la compra d'animals, i això sempre, ara i sempre. Una altra de les poblacions de l'interior d'Alacant on Sant Antoni té una especial rellevància és Ibi, on també han sigut beneïdes centenars de mascotes. Mitjançant d'aquest acte, que ha estat envoltat d'un esmorzar i un mercadet solidari, l'organització ha volgut posar en valor la necessitat de tractar amb respecte als animals i ha animat els ibenses a adoptar mascotes. Venen molts, de tot tipus. Així tenim, sobretot, gossos i després per allà he vist jo que venen cavalls i, bueno, així va muntar-se un bon tinglao. Sempre la banda d'Ibi acompanyant-nos. Bueno, i la veritat és que és un acte en què reconeixem a les mascotes, als animalers que són, que ens van tant acompanyar a tanta gent. És el dia d'ells i, bueno, ara va veure que disfruten, que disfruten tots i tenim sort perquè no fa molt fred avui, avui fa un dia ideal. Cada volta, cada any és un acte que té més repercussió a nivell del poble d'Ibi, per tant des de l'Ajuntament s'intenta que es pugui gaudir tant les mascotes com la gent del poble d'esta festivitat. Anem a disfrutar, avui ha sigut un dia molt bo, al principi ha fet molt fred, però pareix que podrem gaudir en el Parc de les Hortes d'esta festivitat en les nostres mascotes. La festivitat de Sant Antoni és una festa molt popular en tota esta zona, no? Tiene mucha tradición y se le considera el patrón de los animales porque desde siempre, desde antiguo, la imagen se le representa con un cerdito al lado, ¿no? Un cerdito que le hacía compañía, un cerdito que le acompañaba, ¿no? Y de ahí, de esa imagen que lo representan, ¿no?, en estampas y en esculturas, pues asociado, ¿no?, al patrón de los animales. La festivitat de Sant Antoni té també la seva càrrega reivindicativa en quant als drets dels animals, ser capaços de millorar l'existència de qualsevol persona.